L'Ajuntament de Figueres vol demanar responsabilitats a Endesa pels reiterats talls de llum que pateixen des de fa més d'una dècada els veïns del Colobret. Per fer-ho, es reunirà amb la Fiscalia. A més, també s'ha encarregat un informe per determinar els efectes que tenen les interrupcions a la xarxa pública. L'Ajuntament de Campdevànol ha presentat l'agenda d'activitats per aquest Nadal, una programació més propera a la que s'organitzava abans de la pandèmia i que comptarà amb propostes per a tots els públics. L'Ajuntament, però, alerta que tots els actes dependran de la situació epidemiològica del moment. Argelaguer planteja un augment del preu de l'aigua per a aquells qui gastin, segons el consistori, excessivament. Ho fan amb l'objectiu de conscienciar sobre el valor que té l'aigua. El poble ja disposa d'un dipòsit major que els permet un abastament més gran i ara falta la construcció d'un nou pou. La mesura podria ser un dels canvis a les ordenances fiscals de l'any vinent. Junta i col·laboradors es preparen per una nova edició del Via Crucis vivent després de 2 anys d'aturada per la pandèmia. Encara amb molt per decidir, es treballa en 2 opcions que dependran de l'evolució de la pandèmia. El Museu d'Ardell i el Museu Arqueològic són 2 dels 26 museus que apareixen al llibre il·lustrat Museus de les Comarques de Girona. El volum forma part de la col·lecció Cerca i Troba, de l'editorial Mediterrània, que s'especialitza en art i cultura i en públics infantils, juvenils i familiars, i es pot comprar als mateixos museus. El Festival Ítaca Cultura i Acció ja ha començat a desvetllar el que serà la programació del 2022, que a més serà el 10è aniversari del festival. Un any més, l'activitat estrella tornarà a ser l'Ítaca Sant Joan, que se celebrarà a la platja de l'Estartit. Aquest tindrà lloc els dies 23, 24 i 25 de juny. El dissabte, la Unió Esportiva Sarrià va fer un entrenament especial. El partit contra el Ciudad Real, que havia de jugar el mateix dissabte, es va ajornar pel brot de Covid al conjunt manxec. Per aquest motiu, els gironins van decidir organitzar una jornada lúdica en què es va fer una sessió conjunta amb els equips de la base. Els veïns del Colobret porten més d'una dècada suportant quasi a diari talls de llum que en ocasions duren diverses hores. L'equip de govern de Figueres ha decidit demanar una reunió amb la Fiscalia per poder abordar les possibles responsabilitats d'Endesa en aquests talls elèctrics. A través d'Endesa jo ja no hi veig llum. He intentat més personalment moure tots els fils dels que he sigut capaç dels més alts nivells que vull, i sense posar noms que ens puguem imaginar, i a mi la senyora Buesa no es digna a trucar-me. Aquesta és la realitat, quan ho intento. I fins i tot intento més coses. Però, vista la situació, ja fa uns dies hem intentat agafar un altre camí. El primer camí és que el dia 14 d'aquest mes tenim hora, al govern, a la Fiscalia a Girona, per parlar amb la fiscal en cap. Aquí és on volem plantejar la possibilitat de que tot aquest seguit de delictes, especialment un delicte contra els drets dels consumidors, s'insti per la Fiscalia. A més, també s'ha encarregat un informe per saber quins són els efectes dels talls de llum a l'enllumenat públic. El dia 22 de l'11 portàvem 273 avaries de llum. És gravíssim, és una situació en la que no es pot viure, en la que es donen moments del dia en què duren 2 i 3 hores els talls, en què hi ha 5 talls de llum en un dia. Imaginin-se no poder posar una rentadora, no poder dir al teu fill que ell no és com els altres i no pot jugar a PlayStation. Pot semblar una frivolitat, però cada dia això és molt greu. L'anunci es va fer al torn de pregs i preguntes del darrer ple de l'Ajuntament de Figueres després que Carles Arbolí, regidor no escrit, fes la petició on s'emplaçava a l'equip de govern a emprendre vies legals per posar fi a la situació que viuen des de fa 11 anys els veïns d'aquella zona de la ciutat. La multinacional de material elèctric Simon busca incorporar personal per a l'àrea de metall de la planta d'Olot. I nosaltres fem unes peces molt concretes que són les que van a dintre dels endolls o que també repartim per altres, o fabriquem i distribuïm per altres plantes del grup. Llavors, és important que parteixin d'una formació que nosaltres creiem que és la que nosaltres necessitem per després poder estar amb aquestes premses autòmates, premses contínues. L'àrea d'ocupació de l'Ajuntament d'Olot, Mas de les Mates, integrada a Dinàmic, realitzarà un procés de preselecció en col·laboració amb l'empresa per a un grup de 20 candidats. Els interessats poden informar-se i presentar la seva candidatura als següents enllaços fins al 9 de gener. A nivell competencial no es demana formació prèvia, però sí un bon coneixement de català i o castellà.
aptituds per treballar en equip, orientació per a l'ordre i per al treball de qualitat. I que sobretot, tinguin molt bona actitud per voler treballar. Ens és igual d'on vinguin, d'on siguin, de l'edat que tinc, és igual. L'actitud és el que ens marcarà el fet de que es puguin incorporar amb nosaltres. Aquestes persones es beneficiaran de la formació com a operari auxiliar de fabricació que s'oferirà des de Simon Academy. La multinacional està en vies d'homologar un certificat de professionalitat oficial i amb validesa a tot el territori nacional per treballar com a operaris d'operacions auxiliars de fabricació mecànica a l'empresa o en altres companyies de la comarca. Torna a la Fira de Nadal de Campdevànol recuperant el format original celebrat abans de la pandèmia. Enguany, les activitats queden subjectes a l'evolució de la pandèmia i les restriccions vigents. L'any passat va ser un any que ens va posar a prova tots. Tots vam treure, tant els tècnics com regidors, com treballadors de l'Ajuntament, vam tenir que innovar i que adaptar-nos a la situació. I aquest any volem apostar per fer un Nadal dins de la pandèmia el màxim possible d'activitats i dia a dia anirem improvisant perquè és que no ens queda un altre, perquè un dia estem bé, al cap de 2 dies estem malament, les normatives van canviant i ens hem d'anar adaptant, però no volem que sigui un Nadal deslluït i volem que sobretot els més menuts de la casa disfrutin el Nadal com toca. El tret de sortida serà a càrrec de Motoflam, entitat encarregada de l'encesa de llums. Fins passat Reis, el municipi viurà actes de tota mena, entre actuacions musicals i tallers. Algunes de les activitats que no hi poden faltar són la mostra de pessebres o la cagada popular del tió adreçada als més petits. Com a novetat, aquest any es farà una miniquina del Club Bàsquet Campdevànol i l'Escola de Futbol del Ripollès, les entitats que tornen a organitzar els tradicionals quintos els dies 26 de desembre i 2 de gener. Es recupera el campament reial i la cavalcada de Reis pels carrers de la vila. Pensem que com que la pandèmia està de la manera que està, que si en cas hi haguessin nens confinats pel dia dels Reis, a aquests nens se'ls farà la videotrucada igual que vam fer l'any passat. Ens passen el WhatsApp, llavors nosaltres els truquem per ordre que ens han anat avisant. Aviam, l'any passat no en van ser gaires i esperem que aquest any, pobrets, no n'hi hagi cap. Però evidentment que si n'hi ha, tinguem la possibilitat també de fer-ho. Campdevànol es prepara per viure de nou l'esperit nadalenc amb la fira i les activitats que l'acompanyen. L'Ajuntament de Santa Cristina d'Aro aprova per unanimitat de tots els membres polítics tant del govern com de l'oposició la contractació del servei de recollida i transports de residus municipals, neteja viària i de platges. Aquest nou sistema consistirà en un porta a porta en el nucli urbà, així com àrees de recollida selectiva en les diferents urbanitzacions del municipi. En la línia actual, Santa Cristina està estancada en un percentatge de recollida selectiva que voreja el 52% dels residus. Aquesta xifra global es veu incrementada gràcies a les accions de la deixalleria municipal, sense la qual aquest percentatge seria de només el 30%. Aquest contracte establert per 4 anys més un de pròrroga opcional i amb un cost total de més de 3 milions d'euros està previst que s'adjudiqui durant la primavera del 2022, tot i que el porta a porta en el nucli urbà s'implementarà passats els mesos d'estiu. En aquest període es farà una campanya de sensibilització i informació a la ciutadania i es repartiran els cubells que hauran de fer servir. A la tardor serà quan s'aplicarà definitivament el servei, un cop la ciutadania estigui assabentada del procediment a seguir. Argelaguer planteja fer pagar més per l'aigua a aquells qui en gastin excessivament. Ja és sabut que aquest poble garrotxí ha batallat sempre per poder disposar d'aigua. Darrerament celebren el fet d'haver pogut completar la construcció d'un dipòsit més gran que els permetrà tenir més reserva d'aigua i un major abastament. Un proper pas serà la construcció d'un pou nou. De cara a les ordenances fiscals del 2022, l'Ajuntament estudia un augment del preu per a aquells qui gastin més. Però els excessos de consum, aquest sí que la pujarem. Hem de mirar de penalitzar l'excés de consum. Que no és el fet de penalitzar, sinó el fet de fer que la gent estalviï aigua. El que fem és mantenir, què funciona? Doncs el que funciona és els 18 metres cúbics per mes per família. Això hem mirat les famílies, jo m'he posat com a exemple, he mirat els meus rebuts. Durant un temps érem 6 a casa i veia el que consumíem, n'hi ha de sobres amb aquests 18 metres. El que fem és que a partir fem un segon tram, que és de 5 o 6 metres cúbics més, pujarà molt poqueta cosa aquest, però llavors hi ha un tercer
que aquest és molt difícil d'arribar. O has de regar molt, o has de llançar l'aigua, i en aquest tram sí que la pujarem. Però sobretot on anem és a l'aigua industrial. Els comptadors de l'aigua ens permeten saber qui consumeix molt i poc. I en canvi hi ha altres empreses que tenen un consum exagerat. Una cinquantena de col·laboradors del Via Crucis Vivent de l'Escala es van reunir per començar a posar en marxa l'edició de 2022. Era un dia de presa de contacte i per conèixer la disponibilitat de cadascú. Durant la reunió es van plantejar dues opcions amb què es treballa depenent de l'evolució de les xifres de Covid. Sí, nosaltres, la primera opció sempre és poder fer, com s'ha fet sempre, el plan A, que li diguem, és si les condicions estan en aquell moment bé, que això no ho sabrem, però abans d'ensejar suposem que ja sabrem com està la pandèmia en aquell moment. Doncs primer seria fer l'opció A, el que sempre hem fet, i l'altra opció se treballa amb escenaris fixes i no poder fer el recorregut que sempre es fa. I aquí ja tenim en Joan i en Jordi, que ja amb ells ens havíem trobat prèviament, que estan mirant com poden fer cabre totes les escenes amb 3 escenaris fixos, que serien el que es fa a la plaça de l'Església, després a la plaça Víctor Català seria l'altre escenari fixe i després a la Mar d'en Manasses. I ara hem de veure com totes les escenes, fins les que es fan pel mig, com ho podem fer-ho per aquests 3 escenaris. Des de la Junta s'ha mostrat satisfacció per la resposta dels col·laboradors. La xarxa de museus de les comarques gironines ha editat el llibre il·lustrat Museus de les comarques de Girona, que inclou diferents equipaments del territori, entre els que hi ha els museus d'Ardell Arqueològic de Banyoles. El volum forma part de la col·lecció Cerca i Troba de l'editorial Mediterrània, que s'especialitza en art i cultura i en públics infantil, juvenil i familiar. En aquest sentit, a cada pàgina es proposa una recerca de centenars d'objectes pels diferents museus i espais patrimonials a l'estil dels llibres britànics Honest Wally. El llibre Museus de les comarques de Girona ha estat il·lustrat per Roser Mata, que ha il·lustrat els 26 museus que formen part de la xarxa de museus gironina i 300 objectes que grans i petits hauran de trobar. El llibre està a la venda als 2 museus banyolins i té un preu de 15 euros. Al final del llibre, a més, s'ofereixen curiositats per seguir buscant les il·lustracions. A més, a aquestes últimes pàgines hi ha un codi QR per poder ampliar la mida de la lletra i fer una lectura de pantalla per a persones cegues o amb dificultats visuals. La col·lecció va néixer a iniciativa de l'editorial Mediterrani ara fa un any. Els 2 primers volums van ser sobre els museus de la ciutat de Barcelona i el Museu de Ciència i Tècnica de Catalunya. A banda del volum sobre els museus de les comarques de Girona, ara se n'han editat 2 més sobre els museus de les Terres de Lleida i Aran i de les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre. El projecte ha comptat amb l'assessorament d'una pedagoga i treballadora social que ha assessorat en temes de gènere, igualtat, família i diversitat cultural, una iniciativa que té vocació de creixement i vol esdevenir la primera col·lecció per públic familiar del patrimoni museístic català. El Festival Ítaca Cultura i Acció ja ha començat a desvetllar el que serà la programació del 2022, que a més es celebrarà el 10è aniversari del festival. Un any més, l'activitat estrella tornarà a ser l'Ítaca Sant Joan, que se celebra a la platja de l'Estartit. Aquest tindrà lloc els dies 23, 24 i 25 de juny. A mitjans d'aquest mes de desembre donaran a conèixer la totalitat de la programació, però ja han avançat que Oques Grasses protagonitzaran la nit del 24 amb un concert emmarcat dins l'exclusiva gira 10 anys. Dins d'aquesta gira, la banda usonenca només inclourà una desena de concerts a Catalunya l'any 2022. Oques Grasses ja va ser el cap de cartell del Sant Joan del 2021 a Ítaca. Va ser el concert més multitudinari, reunint més de 1.500 persones a l'escenari instal·lat a la platja de l'Estartit. Ítaca va tancar la darrera edició amb un èxit de xifres que arribaven a més de 10.000 espectadors en total, en una 9a edició en la qual es van organitzar 25 concerts en diferents poblacions de l'Empordà, com ara Calella de Palafrugell o l'Estartit, entre d'altres.
Tornant a l'edició que estan preparant per aquest 2022, el festival ha anunciat que el cap de setmana del 16 i 17 d'abril desembarcaran a l'Escala amb els concerts de Buos i La Fumiga. També hi participarà un tercer artista convidat que anunciaran pròximament. Les entrades pels concerts anunciats de la 10a edició ja es poden comprar al web del festival. L'espai La Pineda de Sant Gregori es va omplir per assistir a la presentació d'un llibre que, amb més de 400 pàgines, resumeix la vida de tots els futbolistes gironins que han jugat a primera divisió. Es tracta d'un treball exhaustiu de més de 2 anys, que recull tots els futbolistes de la demarcació que han jugat a la màxima categoria del futbol estatal en els 90 anys de la Lliga. És el resum exhaustiu i el treball exhaustiu de totes aquestes persones, de tots aquests esportistes, fet en base a la seva trajectòria esportiva, explicada la seva trajectòria esportiva, amb una foto de cada un, sobretot de l'època en què van arribar a primera divisió, i a nivell estadístic és un treball brutal que hem fet a nivell de números per tenir-los quadrats. La idea de fer aquest llibre va sorgir del Josep Guardiola. Fa anys va començar a fer uns capítols de Josep Puig i Puig, un jugador dels anys 40 i un dels primers mites del futbol a les comarques de Girona. Però no va ser fins al principi de la pandèmia quan es va animar a fer realitat aquest llibre. Com que volia fer una cosa realment exhaustiva, veig que el tema estadístiques és tan important com el tema redacció, i per tant em poso en contacte amb en Jordi, li explico tot el projecte per telèfon i cadascú tancat a casa perquè ja estàvem en pandèmia, i a partir d'aquí comencem a evolucionar junts aquesta idea. Perquè era un moment complicat, estàvem tots tancats, i llavors a través de trucades, enviar-nos correus, doncs mira, aquí tinc aquesta informació, aquí tinc l'altra, anar-ho estructurant, el que preparàvem passava, ens ho anàvem revisant, i va ser un treball molt telemàtic, sobretot al principi. Ara sí que al final hem pogut anar quedant algun dia més i anar revisant més junts, però al principi ha sigut molt telemàtic entre tots dos, ens ho fem com podíem. Per escriure aquest llibre, a part d'un treball de recerca exhaustiu per part dels dos autors, també s'ha hagut de contactar amb familiars dels jugadors que ja no hi són, per aconseguir dades i informació dels seus parents. En definitiva, estem davant una obra molt completa i que no deixa indiferent als gironins i a tots els amants del futbol. Els jugadors i aficionats de la Unió Esportiva Sarrià van gaudir d'una jornada molt especial. Els jugadors del primer equip de divisió d'honor plata van compartir una estona del seu entrenament amb els equips de minihandbol a la B infantil del club. Després hi va haver xocolatada pels participants i, per acabar, els jugadors del primer equip van fer una sessió d'entrenament de portes obertes per tots els socis i aficionats que van anar al pavelló a animar l'equip. Aquesta jornada lúdica era el primer cop que l'organitzaven i va ser idea de l'entrenador Josep Espar. Penso que entre l'equip i el públic i l'afició i sobretot els jugadors de base s'ha de mantenir la comunió amb aquests dies que ens esperen ara sense afició, i vaig pensar que seria interessant, no, per tot el club, per tot el que significa per nosaltres el nostre club, també pels jugadors del primer equip, perquè puguin estar en contacte amb la gent, doncs penso que era interessant fer una activitat d'aquest estil. És una manera de que els nens puguin estar molt a prop dels jugadors de plata, i és una manera també que el club fer aquesta tasca tan important que tenim de formació dels jugadors com a jugadors i com a persones. Des del primer moment que es va proposar fer aquesta jornada, va tenir molt bona rebuda per part de tots els jugadors del club. I la veritat és que quan vàrem fer la convocatòria penso que en falten poquíssims, perquè tots de seguida varen dir que volien participar, perquè per ells és un orgull i un honor poder compartir pista amb els jugadors de plata. Tant en tant fer alguna activitat d'aquest estil, que els petits coneguin els grans i que els grans coneguin els petits, penso que és una cosa que ens ha d'unir com a club. Aquesta jornada lúdica es va organitzar arran de l'ajornament del partit contra el Ciutat Real, que s'havia de jugar el mateix dia. Els de Josep Espar s'han entrenat tota la setmana amb normalitat, tret d'un jugador que és positiu i està confinat. El proper partit dels sarrianencs serà dissabte que ve a domicili davant el Sant Quirze.
Cornellà del Terri ha estrenat el projecte Vall del Terri, Esport, Salut i Paisatge per tothom, una iniciativa que pretén servir de reclam per atraure el turisme familiar al municipi i ajudar així el comerç local, la restauració i els allotjaments de la població i comarca. El projecte inclou 6 rutes per poder fer a peu, corrent o en bicicleta, pensades per qualsevol nivell i edat. Els diferents trams es poden consultar al portal web www.rutacat.com. A banda d'aquesta vessant més esportiva, també es vol potenciar la descoberta del municipi i del seu entorn. És per això que la mateixa pàgina web inclou informació d'interès sobre gastronomia, comerç local o les diverses festivitats que hi ha a Cornellà del Terri. Com a complement i per animar que es facin aquestes rutes, s'ha dissenyat un joc fotogràfic que permetrà descobrir racons amagats de la Vall del Terri i alhora entrar al sorteig de diversos lots de productes locals. A cada ruta de les 6 que es proposen a la web es destaquen diversos punts d'interès que els participants hauran de fotografiar i fer arribar a l'Ajuntament per optar a guanyar el lot de productes. El joc fotogràfic són 4 fotos que trobem quan entrem a través de la web en la descripció de la ruta i trobem 3 o 4 fotos que són punts d'interès enmig de la ruta. I res, llavors donem l'oportunitat de que mentre es fa la ruta es busquin aquests punts i es faci una foto. I aquestes fotos llavors es poden enviar i a través de la participació i de veure les fotos es farà un sorteig i hi haurà algun premi d'alguna cosa relacionada amb la Vall del Terri. Les imatges es poden enviar per correu electrònic o directament al WhatsApp de l'Ajuntament. Cada ruta equival a una participació, així que es pot optar fins a 6 participacions per persona. La temporada d'esquí de muntanya està a punt d'arrencar i precisament el tret de sortida es farà des del Ripollès. La Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya ja ha presentat el calendari de la nova temporada de competició i la cursa Isars Atac Esquimó, organitzada per l'Esquí Club Camprodon i que tindrà lloc a Vallter, serà la que iniciarà la temporada de competicions el pròxim 8 de desembre amb una prova de cronoescalada. I aquest any és un passet més endavant. Hem agafat el compromís amb la federació d'organitzar 2 proves d'esquí de muntanya. Una d'elles serà la cronoescalada, que farem el dia 8, que serà la cronoescalada Isars Atac, dintre del projecte de territori d'Isars. Durant molts anys ja s'havia arrencat la temporada d'esquí de muntanya des de Vallter, però per circumstàncies d'organització interna no s'havia pogut fer en els darrers anys. Especialment a la Vall de Camprodon hem estat 2 anys que no n'hem pogut fer per circumstàncies diverses i nosaltres farem tot el que puguem, és molt difícil, porta molt d'esforç l'organització sobre el terreny i realment des del punt de vista organitzatiu és un repte, però ja tenim bastanta experiència en esdeveniments d'aquest tipus, ens fa il·lusió, volem que la gent conegui la vall i que els corredors d'èlit del nostre país vinguin a competir i vinguin a mostrar-se com estan de forma i quin és el futur de les promeses dels esportistes. Des de l'organització van creure convenient afegir una prova el dia abans de la competició i el 7 de desembre també acolliran el Campionat de Catalunya en la modalitat d'esprint. L'objectiu de l'Esquí Club Camprodon és seguir treballant per consolidar i fer créixer el projecte d'Isars. L'opció que hem agafat d'organitzar aquest any aquestes 2 proves és un passet endavant en aquest projecte, perquè la nostra ambició final és fer una prova de muntanya completa, d'esquí de muntanya completa, que implica ascensió, descens i tancar el cercle. Però organitzar una cursa completa exigeix d'una infraestructura, d'una capacitat i d'una feina que, mica en mica ens anem preparant per poder-ho fer algun dia. Dins la temporada de competició, Vallter també acollirà enguany el Trofeu Marmota, una prova d'esquí alpí de categoria alevina i que està prevista per a mitjans del mes de març. Podreu veure l'entrevista completa a Francesc Monells el dijous al Només Esport.